Això està ben balat, la teva pista de ball. Comencem! Avui anem a parlar del ritme més ballat i més conegut a les sales de ball i balls populars. És el ball per excel·lència. És el ritme que s'identifica de seguida pel seu compàs a tres temps. Estem parlant del vals. El vals, el ball de les pel·lícules o contes prínceps i princeses. El ball que s'inicia en els balls dels casaments, on convides a tothom a sortir a ballar. És un ball elegant, fi i romàntic. No pot fallar a qualsevol festa o a qualsevol ball popular aquest ritme, el vals. Valsos n'hi ha de diferents estils. Hi ha el conegut vals lent, o també es reconeix per vals anglès. És un vals que va a uns 90-95 pulsacions per segon. És una mica més lent i és molt elegant i molt maco de veure. Llavors hi ha el conegut vals vienès. És un ritme bastant més ràpid i que dona bastantes voltes. Més o menys va sobre entre 170 i 190 pulsacions per segon. I de valsos n'hi ha de diferents estils. El vals argentí, el vals tango, el vals muset, el francès, conegut francès. I com no, no pot fallar, el vals ranchera. Una mica de vals vienès. Anem a repassar la història. Estem parlant més o menys del segle XVI-XVII, on la gent tenia costum de ballar els minuets. Els minuets era un estil de ball que més aviat es ballava separat i fent diferents passos, semblant a balls en línia. I a més, anaves canviant de parella. Quan va sortir el vals, va provocar una mica de rebombori, perquè de cop tenies un ball on t'havies ajuntat bastant amb la parella i a més sempre ballar amb la mateixa. Això va agradar molt. Al principi es deia que era un ball prohibit, perquè això de ballar tan juntament amb la parella aquella època era una mica mal vist. Però de seguida va començar a ser reconegut. Es van començar a fer festes, sobretot festes privades, a diferents sales de ball. I a poc, cada cop es ballava més el vals vienès. Compositors, com per exemple en Johann Strauss, el fill, que va fer el conegut tema de Danubi Blau, això va ajudar a que sigués cada cop més popular. De fet, a la burguesia ja era molt i molt popular ballar el vals. I a poc va començar a entrar a la classe alta. Quan va ser així, cada cop es veia un ball més elegant, més fi, més romàntic, fins al nostre temps. Aprofito aquest moment per dir-vos que si encara no us heu subscrit en el canal, ara és un bon moment per fer-ho. Només heu d'anar a la part de baix que posa subscripció, tratar el botonet i clicar la campaneta perquè us arribin els avisos, i si us agrada el vídeo, com no, poseu-li un like. Com anàvem dient, el vals cada cop va ser més popular fins a arribar al nostre temps. Actualment s'escolta el vals de moltes maneres diferents. Està clar que el vals vienès, quan diguem vals vienès, de seguida ens ve al cap el Danubi Blau i altres temes clàssics. Però també a la música popular actual i la música d'actualitat també s'escolten valsos. Tots els temes que sonen 3x4 es pot ballar
el ritme de vals. Fins aquí el vídeo d'avui. Ha sigut un vídeo curtet, però em feia certa il·lusió dedicar uns quants minuts a aquest estil de ball. És un estil de ball que porta molts anys amb nosaltres i que té encara molt de futur. Si no tens l'acostum d'anar a ballar, és un bon ritme per començar a ballar. Si ja saps ballar, a disfrutar-lo. Però si tot just comences ara, la veritat, és un ball fàcil, senzillet i que es pot iniciar en el món del ball a través del vals, o sigui que us convido de provar-ho. Espero que us hagi agradat, que hàgiu passat una bona estona i ens anem veient en els pròxims vídeos. I tot el que té no existeixen els fracassos en aquesta vida. Tu pots ser el que et surt.